Bon dia, de nou. Bueno, doncs continuem. Continuem aquesta jornada sobre la reinternalització de serveis de l'abastament d'aigua. Dic la reinternalització, ho marco per la definició conceptual que ens ha ofert el professor Tormos. Ara dono pas a Marcelí Pons. Jo crec que molts de nosaltres, per no dir gairebé tots els que estem a la sala, el coneixem perquè hem tingut l'oportunitat de ben segur d'assistir a altres jornades que ens ha ofert o a cursos, és formador d'aquí de l'escola i és secretari de l'Ajuntament, funcionari d'habilitació nacional i coneix molt bé tota la, perquè ho ha estudiat i a més jo he treballat també personalment qüestions molt matèria de contractació i us puc assegurar que és una persona molt meticulosa i que analitza les qüestions, sobretot en matèria de contractació, amb un gran detall que ens ajudarà avui precisament a tractar aquest apartat que l'hem titulat com el procediment a seguir per la internalització del Servei Municipal d'Abastament d'Aigua, interès públic i resolució unilateral, i en el que ell d'alguna manera ha reconduït aquesta ponència per tractar conceptualment la nova nominalització que ens ofereix la llei de contractes en l'àmbit del contracte d'abastament domiciliari d'aigua i ens explicarà també quin és el nou marc que ens hi trobem després de la transposició de les directives, de la nova llei de contractes i en definitiva de les diferents tipologies contractuals que tenim al nostre abast per poder prestar aquest servei. Ja sense més preàmbuls, dono la paraula, cedeixo la paraula a Marcelí Pons. I la metodologia serà la mateixa que l'anterior ponència. Farem uns 40-45 minuts d'intervenció i després donarem pas a uns 10-15 minuts d'intervencions per part vostra, per part del públic. D'acord? Doncs endavant. Bé, bon dia a tothom. Normalment parlem d'internalització, de remunicipalització o de contraprivatització per referir-nos al pas de la gestió indirecta a la gestió directa i a l'operació contrària la denominem com externalització. Normalment el que volem evitar és la paraula privatització, ja que el servei públic està publificat, tant si es gestiona directament com si es gestiona indirectament. En qualsevol cas, aquestes operacions de canvi de gestió d'indirecta a directa o de directa a indirecta en la gestió dels serveis públics, a canvi la forma de gestió dels serveis públics, és una potestat d'organització i en la mesura que és una potestat d'organització és essencialment discrecional. Evidentment, com totes les potestats discrecionals, s'ha de motivar, perquè així ho requereix l'article 35.1, lletra I, de la llei de procediment administratiu comú, la llei 39/2015 d'1 d'octubre. Però és una potestat discrecional, o quasi discrecional, perquè té uns elements reglats. I precisament aquests elements reglats són els que s'han de motivar, que són específicament els criteris de sostenibilitat i d'eficiència, que s'han de motivar precisament en base a complir les ràtios de la llei 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. La llei exigeix, naturalment, que es justifiquin una sèrie de coses que ara veurem. En principi, la potestat seria discrecional lliure, excepte en tres supòsits en els quals deixa de ser-ho. En primer lloc, en la gestió directa, sabeu que hi ha una prelació respecte de les fórmules que no són empresarials, és a dir, gestió directa per pròpia administració, amb òrgan especial d'administració o no, i organisme autònom local, són les dues fórmules preeminents, respecte de l'entitat pública empresarial local i de la societat d'ens públic, de capital i integrament municipal, que són les fórmules empresarials, que només poden ser utilitzades quan es justifiqui que són més sostenibles i eficients que la gestió directa, diguem-ne, indiferenciada, com deia el Reglament de Serveis del 55, o l'organisme autònom local. És a dir, i això s'ha de justificar amb una memòria justificativa i amb un informe d'intervenció en el qual s'ha de tenir en compte els criteris de rendibilitat econòmica i de recuperació de la inversió. Tot això, a més, no solament s'ha d'escriure en una memòria, sinó que s'ha de publicar. Si no queda justificat això, no podem acudir a l'entitat pública empresarial local ni a la societat d'ens públic. Aquesta seria una primera limitació. Una segona limitació
a la potestat discrecional, és que en cap cas no es poden prestar per gestió indirecta ni mitjançant societat d'ens públic de capital íntegrament municipal aquells serveis que impliquin exercici d'autoritat. És l'article 85.3 de la llei de base, sempre ho ha dit, per tant, aquells serveis que comportin l'exercici de potestats, exercici d'autoritat, s'han de prestar directament. I dintre de la gestió directa tampoc no es poden prestar a través d'una societat d'ens públic. Aquest article 85.3 cal que sigui posat en relació amb l'article 9.2 del text refós de l'EBEP, això es parlarà més extensament en la ponència subsegüent, que limita el fet de que l'exercici de funcions que impliquin participació directa o indirecta en l'actuació de potestats administratives o en la salvaguàrdia dels interessos generals de l'administració, de les administracions públiques, corresponen exclusivament als funcionaris. Si vols, si vosaltres voleu, el corol·lari d'aquesta segona manifestació encara en trobaríem una tercera, que seria l'article 17 de la llei de contractes, la nova llei de contractes, la 9/2017, que estableix que els serveis públics que comportin exercici d'autoritat no podran prestar-se a través del contracte de serveis. Aquest article ja ens posa sobre la pista de que el contracte de serveis podrà ser, a partir d'ara, podrà ser també una forma de gestió indirecta de serveis públics. Per tant, observem bé que el que fins ara hem tingut com una cosa absolutament estratificada, diferenciada i separada entre gestió directa i gestió indirecta, ara es desdibuixa. És a dir, com a conseqüència de l'entrada en vigor, i quan dic de l'entrada en vigor de la nova llei 9/2017, m'estic referint no a això, m'estic referint a les directives 2014. Per tant, això és molt més antic. I m'estic referint a la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que com un degutall ha anat decantant aquestes noves directives, si més no, des de les mateixes directives 2004. Després veurem que jo fixo un punt d'inflexió molt important respecte del que hauria hagut de ser ja a partir de la llei 30/2007 de 30 d'octubre. Després veurem quins efectes té això en els contractes que estan vigents a nivell d'aigua. Perquè en la majoria dels casos, tot i que són concessions, en realitat no són concessions, són contractes de serveis, i ara més que mai. Per tant, si són contractes de serveis, una vegada han transcorregut 6 anys, poden ser extingits. Evidentment, hauràs d'indemnitzar el lucre cessant, és a dir, aquelles inversions no amortitzades, però el dany emergent, jo crec que no. Però això ja ho veurem, és a dir, una mica les coses, els contractes són el que són i no el que les parts diuen que són. Però bé, reprenent el fil del que estava dient, el contracte de serveis ara s'ha convertit, ja no és un nomen iuris, és a dir, en la mesura en què els contractes de gestió indirecta s'han de reconduir tots al contracte de concessió i que el contracte de concessió es defineix no en funció de servei públic, sinó exclusivament en funció de la transferència o no d'un risc operacional substancial, a partir d'aquest moment, sempre que no transferim un risc operacional substancial, ens trobarem davant d'un contracte de serveis. Per tant, el contracte de serveis ha deixat de ser un nomen iuris. Aquell calaix de sastre que fins ara era el contracte de gestió de serveis públics, ara aquest calaix de sastre és el contracte de serveis. És a dir, amb un contracte de serveis podrem prestar serveis públics essencials, suposo que hi estem tots d'acord, verbi gràcia al servei d'abastament domiciliari d'aigua potable, podrem prestar serveis públics no essencials, com la neteja viària, podrem prestar serveis no públics, com per exemple la neteja de les dependències municipals, i podrem prestar contractes de resultat, ni tan sols de serveis, com per exemple una defensa jurídica o la redacció d'un projecte o d'un POUM. Tot això és el contracte de serveis, és a dir, ha deixat de ser el nomen iuris que era i s'ha convertit en una cosa abstracta com fins ara el contracte de gestió de serveis públics. Bé, i la tercera limitació a la potestat discrecional de l'acció de la forma de gestió dels serveis públics, encara que alguns diguin que això ja està derogat, no ho està, els municipalistes sabem que no està derogat, és que els serveis d'assistència social, ens diu el ROAS, estan exclosos de la modalitat d'arrendament. Això ho dic més com una anècdota,
i a l'objecte de poder transmetre la necessària, com ho diria, plasticitat de les figures administratives. Durant anys s'ha dit és que l'arrendament ha deixat de ser una forma de gestió indirecta. Bé, què és l'arrendament? L'arrendament està vigent al Reglament de Serveis del 55 i l'arrendament està vigent al ROAS. L'arrendament ara què és? És una modalitat peculiar del contracte de serveis. L'arrendament ja no és una forma de gestió indirecta que en principi hauria quedat derogada de iure per la llei de contractes, la llei 32.007, com s'ha escrit i dit i tal. I potser la Generalitat no hauria de donar-se tanta pressa a adaptar la llei municipal de Catalunya, com fa amb la llei 16-2015, i derogant tots els articles relatius a la contractació, perquè la llei municipal no és una llei de contractes. La llei municipal no és una llei de contractes. Quan Catalunya tingui la seva normativa contractual de desenvolupament, home, que l'adapti a la normativa bàsica, però la llei municipal no és una llei de contractes. Per tant, això de derogar tots... Sort que tenim el ROAS, que no s'han atrevit a derogar-lo, de la mateixa manera que ningú s'ha atrevit a derogar el Reglament de Serveis del 55. Per què? Doncs perquè les especificitats locals van més enllà de la simple nominalitat que pugui fer la llei de contractes. I si el reglament de la llei de contractes del 2002, de 12 d'octubre de 2002, recordeu, de 2001, va derogar el reglament de serveis, la disposició derogatòria va dir en tot allò que suposi la llei, bé, doncs ara es produiria una reviviscència de totes aquestes figures, arrendament de mitjans, arrendament d'instal·lacions, no com a gestió indirecta, no com a contracte de concessió, sinó com a gestió directa, com a contracte de serveis, com unes modalitats més de contracte de serveis. De totes maneres, insisteixo que això és més nominal que altra cosa, perquè no caldrà dir-li que és un arrendament, en què es digui que és un contracte de serveis, ja n'hi ha prou. Però si hi ha un articulat que regula aquestes figures d'una manera molt més característica i estereotipada, home, el podem utilitzar ni que sigui com a definició. Amb el que hem dit fins ara, ja veiem que el contracte de serveis és l'únic contracte típic dels 5 que tenim ara, que a la vegada és un contracte de resultat i és un contracte d'activitat. O no, a la vegada no. Podrà ser un contracte de resultat o podrà ser un contracte d'activitat. De fet, si agafem la definició de l'article 17 de la nova llei, ens diu que són contractes de serveis aquells l'objecte dels quals són prestacions de fe, consistents en el desenvolupament d'activitat, d'una activitat, primer supòsit, o adreçades a l'obtenció d'un resultat diferent d'una obra o d'un subministrament. Per tant, el contracte de serveis pot ser tant un contracte de resultat com un contracte d'activitat. I com que la línia divisòria entre el contracte de serveis i els contractes de concessió passa, insisteixo, per la transferència d'un risc operacional substancial, ja hem de dir que de la mateixa manera que en un contracte de concessió de serveis es poden prestar serveis no públics, perquè l'essencial és el risc, fixeu-vos que allà on fins ara parlàvem de contracte de gestió de serveis públics, ara parlem de contracte de concessió de serveis, però la llei no diu contracte de concessió de serveis públics. Per què? Perquè en un contracte de concessió es podran prestar serveis públics i serveis no públics. De la mateixa manera que en un contracte de serveis es podran prestar serveis públics, serveis que es presten a la ciutadania, que comporten prestacions directes a favor de la ciutadania. Quan així succeeix amb el contracte de serveis, hi ha un article de nou encuny, de nova redacció, que no ve del text refós, que és l'article 312, que ens diu que amb caràcter previ a la contractació d'un servei a la ciutadania a través d'un contracte de serveis, es fa necessari haver establert el seu règim jurídic i en el qual es declari que l'activitat queda assumida com a pròpia per l'administració. És a dir, estem fent un procediment d'implantació del servei. En el fons, estem fent un procediment d'implantació del servei. S'ha d'obligar el contractista a servar el principi de continuïtat en la prestació. Principi de continuïtat en la prestació que després veurem que ha d'anar molt més enllà d'aquella possible pròrroga obligatòria pel contractista que s'estableix fins a un màxim de 9 mesos de l'article 65, ja ho veurem, quan resulti que no quedi assegurada la continuïtat en un contracte, diguem-ne, normal. Veurem que va molt més enllà. Els béns afectats no es poden embargar, s'ha de preveure el segrest com un supòsit que es pugui implantar, ni que sigui un contracte de serveis,
davant la pertorbació greu del servei públic, l'administració conserva els drets de policia, i llavors hi ha un article una mica formalista, també de nou encuny, de nova redacció, que ens diu que la prestació s'efectuarà en instal·lacions diferenciades de la pròpia administració, i quan així no sigui possible, es faran constar les raons objectives que ho impedeixen, i en qualsevol cas, perquè no es produeixi una confusió de plantilles, confusió formal de plantilles, els treballadors de l'empresa hauran d'anar identificats, diu, i s'intentarà que no comparteixin espais i llocs de treball comuns, ja només cal que digui que aniran a esmorzar a hores diferents. Que tot això, repeteixo, que és més formal que altra cosa, perquè en definitiva, si s'ha de produir la successió d'empresa, es produirà per unes altres causes i no per aquests detalls ni per aquesta casuística. I finalment, respecte d'aquests contractes de serveis, que no per això deixen de ser contractes de serveis, a part de les causes de resolució genèriques de l'article 313 i del 294 de la nova llei, ho seran també el rescat, la supressió del servei i el segrest per més de 3 anys quan la pertorbació greu no hagi pogut ser reconduïda. En qualsevol cas, per l'objecte de la meva ponència i pel que aquí interessa, el canvi en la forma de gestió de servei públic requereix sempre la tramitació d'un expedient ad hoc. Recordeu allò de la sostenibilitat i eficiència que ha de quedar justificat amb una memòria justificativa, etc. Doncs bé, aquest procediment és el dels articles 158 a 160 del ROAS, que no deixa de ser el desenvolupament d'un altre procediment previst als articles 247 i 250 de la Llei Municipal de Catalunya, que es coneix com a procediment d'implantació del servei. Un procediment d'implantació del servei que s'ha de seguir íntegrament la primera vegada que el servei s'implanta i que s'ha de seguir en les parts que corresponguin quan el servei ja està implantat i cal modificar-ne la forma de gestió perquè així ens ho requereix l'article 188.5 del ROAS. Aquest, quan s'incoa de nou per implantació del servei públic, aquest procediment ha de constar d'una memòria, que és la que explica per què s'implanta el servei o que és la que explica per què es modifica la forma de gestió, quins objectius es busquen, el projecte que estableix en què consisteix exactament aquesta implantació o aquesta canvi en la forma de gestió i el reglament, que és el que regula les relacions amb els usuaris. Aquest procediment s'ha de sotmetre informació pública pel termini d'un mes en el BOP i en el DOC, efectes de presentació de reclamacions, i a més s'ha de donar tràmit d'audiència als interessats i aquelles entitats que han exercit la iniciativa en el canvi de forma de gestió, perquè ara ens podem trobar que sigui, ara per exemple, a Barcelona es volia sotmetre això a un referèndum. Per tant, pot ser que hi hagi entitats que, en definitiva, fent un parèntesi, bé, si no ho direm després tot això, una mica les conseqüències que pot reportar aquí tot aquest tràmit que s'ha de seguir. Una vegada fet tot això, el ple es reuneix i acaba implantant el servei o acaba modificant la forma de gestió. En qualsevol, cas, aquest procediment és de tramitació ineludible, entre altres coses perquè la llei de bases, a partir de la LARSAL, ens obliga a justificar la sostenibilitat i l'eficiència a través d'una memòria justificativa i es recondueix cap aquí. Però és que fins i tot abans, la jurisprudència havia estat molt dura amb aquells ajuntaments que s'havien saltat aquest procediment de modificació del canvi de gestió abans de la contractació. Per exemple, hi ha una sentència que és bastant antiga ja, però que és paradigmàtica, el ponent és Xiol Ríos, un bon ponent, és la sentència del Tribunal Suprem d'1 de febrer del 2002, que anul·la l'acord de l'Ajuntament del ple de l'Ajuntament de Marbella, referent a la creació d'una societat municipal de capital íntegrament municipal per gestionar el servei de recollida d'escombraries. S'ho va carregar perquè no havien seguit aquest procediment. És a dir, es gestionava per concessió, van voler fer una empresa pública i no van seguir aquest procediment. Bé, fins aquí la part procedimental del canvi de formes de gestió. Anem a analitzar ara, si voleu, com juguen les tres directives 2014 amb tot aquest afer. Perquè observem que tenim dues directives transposades, la directiva 2014-23 de concessions
i la Directiva 2014-24 de contractes públics per una sèrie de normes, més d'una, entre les quals hi ha la disposició addicional novena de la llei 40, la llei de règim jurídic, que va modificar tot un seguit d'articles del text refós de la llei de contractes perquè fa matèria de concessions, molt importants, per mi són els més importants. Però vaja, majoritàriament, qui transposa aquestes dues directives és la llei 9, la llei 9-2017. Mentre que la directiva dels sectors especials, i sabeu que els sectors especials són el sector de l'aigua, entre ells el sector de l'aigua, els serveis postals, les comunicacions i transports, la directiva i els serveis postals i de l'energia, la directiva de serveis especials, que és la 2014-25, encara no ha estat transposada. Per tant, pel que fa a la ponència d'avui, semblaria que ens hauríem de basar en la directiva 2014-25. Doncs no. No, perquè en seu municipal, en seu local, la directiva 2014-25 pràcticament no s'aplica. La directiva 2014-25 s'aplica només a les entitats adjudicadores, un concepte nou que ja existia amb la directiva que deroga, que és la 2004-17, vull dir, aquí no ha variat res. I les entitats adjudicadores són els poders adjudicadors menys les administracions públiques. Sí, així com en els poders adjudicadors hi ha les administracions públiques, quan es tracta dels sectors especials, en les entitats adjudicadores, són tots els poders adjudicadors menys les administracions públiques. Què vol dir això? Que a les administracions públiques no se'ns aplica la directiva 2014-25, de la mateixa manera que no se'ns aplicava la directiva 2004-17. Aquesta directiva va ser transposada per la llei 31-2007, de 30 d'octubre, que pràcticament és una llei que hem desconegut perquè no s'ha aplicat a l'administració local. S'aplicaria, i encara amb moltes reserves, en tots aquells poders adjudicadors que no fossin administracions públiques, és a dir, s'aplicaria a les entitats públiques empresarials locals i s'aplicaria a les empreses públiques de capital íntegrament municipal. Però atenció també perquè no s'ha fet gaire ús. I en la mesura en què no s'ha fet gaire ús d'aquesta directiva, ni de la llei de sectors especials de l'administració local, no passa res. Vull dir, en definitiva, aquesta directiva, aquesta llei dels sectors especials, el que fa és flexibilitzar les rígides normes de publicitat, concurrència, igualtat, no discriminació, etcètera, etcètera. Fa això. Però en la mesura en què els ajuntaments ens subjectem a la directiva mare, no passa res. I encara tinguem en compte que els ens instrumentals, igual que els contractes, són el que són i no el que l'ens matriu que els crea diu que són. És a dir, que si nosaltres tenim una entitat pública empresarial local i l'hem creat com a tal, però queda demostrat que no es financia majoritàriament per ingressos de mercat, ja no és una entitat pública empresarial local, és un organisme autònom local i aleshores és administració. Per tant, ja no se li aplica la directiva, tinguem això. Aquesta és, per tant, una primera cosa que s'havia de dir. La llei 31-2007, encara vigent, no està transposada, en el seu article 5 ens diu: queden exclosos de l'àmbit d'aplicació d'aquesta llei els contractes que celebrin els ens, organismes i entitats que tinguin la consideració d'administracions públiques. Per tant, a nosaltres no se'ns aplica, la directiva 2014-25 tampoc se'ns aplica. Què passa amb la directiva 2014-23 de concessions? Doncs que la directiva 2014-23 de concessions exclou del seu àmbit d'aplicació el sector de l'aigua, els serveis hidràulics, el sector especial de l'aigua l'exclou, i en el considerant 40 ens diu per què l'exclou, i diu: en el sector de l'aigua les concessions estan sovint subjectes a mecanismes complexos i específics que requereixen una consideració especial. Fins aquí no hi hauria cap problema, hi estem completament d'acord. Però llavors afegeix, degut a la importància de l'aigua com a bé públic de valor fonamental per tots els ciutadans de la Unió Europea. Això crida el referèndum, Això crida el referèndum. En fi, després l'article 12 de la mateixa directiva 2014-23 concreta que la present directiva no s'aplicarà. I concreta que no s'aplicarà a la posada en disposició o explotació de les xarxes fixes destinades a prestar un servei al públic o a la producció, transport, distribució d'aigua potable, i tampoc s'aplicarà el subministrament d'aigua potable a aquestes xarxes
ni els projectes d'enginyeria hidràulica ni l'eliminació o tractament d'aigües residuals. A partir d'aquesta exclusió, simplement el sector de l'aigua no s'aplica a la directiva de concessions, el legislador positiu hauria pogut fer dues coses. Una primera, quan dibuixa les concessions en base a la directiva 2014-23, dic que en matèria d'aigua les concessions no hauran de transferir un risc d'oferta o de disponibilitat ni un risc operacional substancial en el concessionari. De fet, és el que passa ara. En la pràctica majoria de contractes d'abastament d'aigua potable no s'ha transferit un risc operacional substancial en el contractista. Per tant, seria seguir amb el mateix esquema. Però no ha fet això i d'una forma intel·ligent jo crec que ha optat per l'opció més raonable, que és considerar que aquestes concessions són concessions, per tant estan obligades a transferir un risc operacional substancial, però no es consideren subjectes a regulació harmonitzada. Això és el que ha fet la llei 9-2017, que en l'article 19.2 de la qual, quan diu contractes no subjectes a regulació harmonitzada, en l'apartat H diu els contractes de concessió adjudicats per la posada a disposició d'explotació de xarxes hidràuliques, etc. Utilitza fil per randa el mateix redactat que la directiva. És a dir, per no equivocar-se, és que ni una coma, ni una coma, tot igual. Per tant, les concessions hidràuliques no estan subjectes a regulació harmonitzada. D'acord? Ara bé, els contractes hidràulics sí. Quan nosaltres fem un contracte de serveis en matèria d'abastament d'aigua, els contractes són el que són, insisteixo, no el que les parts diuen que són. Per molt que ni diguem concessió, si és un contracte de serveis, estarà subjecte a regulació harmonitzada per damunt del llindar dels 221.000 euros, em sembla que són. No? Ja està. És així. Ara, si és una concessió, no. És a dir, si transferim el risc operacional, no. Serà una concessió, se subjectarà a tots els requisits de la concessió de la llei 9-2017, tots, risc operacional, tot, però no estarà subjecte a regulació harmonitzada. Bé, esclar, i una vegada arribem en aquest punt, ens hem de plantejar, suposo, la part que jo considero que és més important de la meva ponència, que és dir, a veure què és això del risc. És a dir, insistim que en matèria d'aigua, no hi ha el costum de transferir un risc operacional substancial, ni en forma de risc de demanda, que és l'únic que fins ara estava permès, ni en forma de risc de disponibilitat, que és el que ara s'admet que es transfereixi en matèria d'aigua. Per tant, a partir d'aquí podríem fer dues coses. Una, deixar de fer concessions per no transferir el risc, però llavors hauríem de fer contractes, i aquests contractes serien contractes de serveis. Amb la limitació de la seva durada a 5 anys, excepcionalment poden tenir una duració superior, però cal que una norma reglamentària desenvolupi aquest article 29 de la llei de contractes, o podríem fer concessions. Si fem concessions haurem de transferir un risc operacional substancial. És a dir, haurem d'exposar el concessionari d'aigua a les incerteses del mercat, de tal manera que no tingui garantit que condicions normals de funcionament recuperarà la inversió. Condicions normals de funcionament vol dir que si ja no són normals les condicions de funcionament i ens trobarem davant del risc imprevisible, i aquí sí que poden establir-se mecanismes de recuperació de la inversió, precisament perquè incorrim en els supòsits de risc imprevisible. Però en condicions normals de funcionament, el concessionari d'aigua no ha de tenir a partir d'ara garantit que recuperarà la inversió. I això només s'aconsegueix si li transferim un risc operacional substancial que a partir d'ara, a partir de la llei 9, pot ser un risc de demanda o pot ser un risc de disponibilitat. Després matisarem la paraula disponibilitat. Però com la llei antiga, en el text refós, només podia ser un risc de demanda. Deixem clara aquesta cosa.
Tant l'article 281 del text refós ja derogat pel que fa al contracte de gestió de serveis públics com l'article 255 del mateix text refós pel que fa al contracte de concessió d'obra establien que perquè un contracte fos de concessió s'havia de transferir un risc de demanda en el concessionari. Però no parlava d'un risc de disponibilitat, només risc de demanda, d'acord? Aquest risc de demanda consistia en una retribució variable en funció de la utilització de l'obra o servei. És a dir, com més demanda, més cobres, com menys demanda, menys cobres. Això és el risc de demanda. I aquest risc de demanda venia definit a l'article 281 i a l'article 255 del text refós. Per tant, tots sabem perfectament, ja sabíem que és un risc de demanda, per tant, no ens indueix a sorpreses la directiva 2014-23. Com sabeu, en les concessions d'aigua normalment no es transfereix un risc de demanda, perquè així que no s'assoleixen uns ingressos determinats, que ja queden fixats en el plec, es revisen tarifes, i això no és risc de demanda. Llavors, què passava amb el risc de disponibilitat? El risc de disponibilitat és una altra cosa, eh? El risc de disponibilitat és uns determinats objectius de terminis o de rendiment que si s'assoleixen cobres més i si no s'assoleixen no cobres un plus. Això és el risc de disponibilitat. Per tant, ja no està lligat a la demanda. El risc de disponibilitat es diu de disponibilitat perquè es refereix a la disponibilitat de l'actiu que té l'empresari concessionari. Ara ja podem parlar de concessionari. Fins ara no. Fins ara havíem de parlar de col·laborador, perquè en definitiva on transferíem obligatòriament el risc de disponibilitat? En la CPP. Ara la CPP desapareix, no és que desaparegui, és que la directiva ens diu que podem transferir tant el risc de demanda com el de disponibilitat en les concessions. Per tant, les concessions han passat a ser una cosa bastant més àmplia que engloba fins i tot les CPP. La millor definició de risc de disponibilitat és la que ens donava l'article 87 del text refós, que ens deia: els contractes, quan la seva naturalesa i objecte ho permetin, podran incloure clàusules de variació de preus en funció del compliment de determinats objectius, de terminis o de rendiment. I afegia: així com penalitzacions per incompliment de clàusules contractuals. Si compareu aquest article 87.4 del text refós amb el seu equivalent, el 102.6 de la llei de contractes, la llei 9-2017, veureu que aquesta postil·la final salta. Així com penalitzacions per incompliment per incompliment de clàusules contractuals. Salta. Per què salta? Doncs salta per la mateixa raó que en la directiva que finalment s'aprova, la 2014-23, respecte de l'immediatament anterior projecte de directiva, salta l'expressió risc de disponibilitat, que és substituïda per l'expressió risc de subministrament o risc d'oferta, que són sinònims. Aleshores, què passa amb el risc d'oferta o subministrament versus el risc de disponibilitat que nosaltres teníem perfectament interioritzat el que era, això que us acabo de llegir, determinats objectius de temps o de rendiment, que fan que la retribució variable no es vinculi a una demanda, sinó que es vinculi a una disponibilitat de l'actiu que fa que tu puguis prestar el servei d'una millor manera o d'una pitjor manera. Doncs bé, el considerant 20 de la directiva 2014-23, que també s'inclou per primera vegada quan es publica la directiva definitiva i que en el projecte de directiva no hi era, que ens diu això, ho llegeixo, ens diu: un risc operacional ha de derivar-se de factors que escapen al control de les parts. I la penalització ja es veu que és un... Si tu et penalitzen perquè ho fas malament, això no és cap àlies, això depèn del teu control. Fes-ho bé i no et penalitzarem. Els riscos vinculats, per exemple, a la mala gestió, diu aquest considerant, els incompliments del contracte per part de l'operador econòmic o a situacions de força major, no són determinants efectes de classificació com a concessió, ja que aquests riscos són inherents a qualsevol tipus de contracte, tant si és un contracte públic com si és una concessió. Per tant, podríem dir que l'única diferència entre el risc de disponibilitat, tal com el coneixem, recordeu, article 87.4,
del text refós o article 102.6 de la nova llei i el risc d'oferta o de subministrament tal com ve definit a la nova llei de contractes i a la directiva 2014-23 és que el primer, el risc de disponibilitat, engloba també els supòsits de mala gestió, penalitzacions, i el segon no, perquè es considera que la mala gestió no és un àlies. De totes maneres, tot això està per veure. A veure, tota Europa està a les fosques, eh? Tota Europa està a les fosques. Perquè fins que no es manifesti el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, no sabrem exactament què, en què consisteix el risc de disponibilitat, que ara se'n diu d'oferta o de subministrament. Jo he accedit a la doctrina, que és l'únic que hi ha, italiana i francesa, que és l'única a la qual puc accedir per raó idiomàtica. I us puc dir que la cosa va per aquí. És a dir, hi ha un consens en el sentit que el risc d'oferta o de subministrament no és res més que el risc de disponibilitat sense les penalitzacions. Hi ha aquest consens. I que mentre que el risc de demanda es vincula a uns usuaris que paguen, que poden ser més o menys, el risc de disponibilitat es vincula a una disponibilitat de l'actiu que vol dir qualitat, qualitat en el servei i una retribució variable. En això coincidim amb la doctrina italiana i amb la doctrina francesa. Per tant, quan descendim a la gestió de l'aigua, la primera cosa que ens hem de plantejar és aquesta. La majoria de concessions no són concessions, són contractes de serveis. Per tant, si els contractes són el que són i no el que les parts diuen que són, jo entenc que aquests contractes es poden resoldre abans de que hagi transcorregut el seu termini, evidentment amortitzant la inversió, és a dir, indemnitzant pel dany emergent, només faltaria, però posaria entre cometes la necessitat d'indemnitzar el lucre cessant. És clar. Per què hem d'aplicar unes normes de la concessió, que està molt bé que s'apliquin a la concessió, però per què s'han d'aplicar quan ja en sabem que no és concessió? I des de quan no és concessió? Mireu, com a mínim no és concessió des de la llei 30/2007 de 30 d'octubre. Per tant, si aquest contracte s'ha perfeccionat abans de la llei 30/2007 de 30 d'octubre, parlem-ne. Jo no dic que no, dic parlem-ne. Però si s'ha perfeccionat després, no podem pas indemnitzar per uns fluxos de caixa dels últims 5 exercicis, multiplicats pels anys que quedin, per què? Si no hi ha risc, si no hi ha risc operacional. Si no hi ha risc operacional, aquestes normes no serien aplicables. I què hem de fer a partir d'ara? Doncs a partir d'ara hem de fer o una d'aquestes dues coses. Ara tinc temps, no? Sí. Podem fer una d'aquestes dues coses. Fer concessió i transferir un risc operacional, que normalment serà un risc de demanda, que també pot ser un risc de desenvolupament, o poden ser tots dos, perquè la llei admet tots dos, amb la qual cosa el concessionari queda molt més lligat per l'Ajuntament, queda molt més lligat. Ja no és allò que, a veure, què hem buscat fins ara amb les pseudodenominades concessions del servei d'aigua? Doncs hem buscat la tranquil·litat de l'estaf, hem buscat, miri, vostè gestioni l'aigua, guanyis la vida com vulgui, però sobretot que no em quedi ni un sol dia sense aigua. Hem buscat això, però potser el que ens obliga la nova normativa és, si fem concessió, que no estarà subjecte a regulació harmonitzada, ja ho hem vist, no estarà subjecte a regulació, però farem concessió, transferirem el risc operacional de demanda o d'oferta o subministrament, o tots dos. O podem fer contracte, contracte que serà un contracte de serveis, contracte de serveis amb obres de primer establiment, perquè observem que, no ara, els tribunals de contractes del sector públic, que són els que han avançat més la doctrina en aquesta matèria, des del 2012, que ens estan dient a tot Espanya i al Tribunal Central ens estan dient que en el contracte de serveis es poden fer obres de primer establiment, faltaria més. I això ja ha deixat de ser una especificitat de la gestió indirecta, del contracte de gestió de serveis públics. Si és que allò que diferencia el contracte de serveis de la concessió és la transferència o no del risc operacional, és evident que s'han de poder fer obres de primer establiment. El que passa que són unes obres de primer establiment sense risc, que és com si tu compres un cotxe a terminis. Si tu compres un cotxe a terminis t'obligues a pagar cada mes tant, doncs aquí igual,
L'Ajuntament s'obliga a pagar cada mes tant per amortitzar la inversió. L'únic problema que tenim és que aquestes inversions s'han d'amortitzar en principi en 5 anys, que és la duració màxima dels contractes de serveis. D'acord? Per tant, què passa aquí? D'entrada, observem que el mateix article 29, quan regula la duració màxima dels contractes de serveis i de subministraments, que diu que són a 5 anys, estableix una excepció. Una excepció, valgui la redundància, rigorosament excepcional, que ens diu que els contractes de serveis, això està pensat per l'aigua, que ningú dubti que això està pensat específicament per l'aigua. Després veurem per què. Podran tenir una durada superior als 5 anys, diu, sempre i quan, en primer lloc, així ho exigeixi el període de recuperació de les inversions directament relacionades amb el contracte. A veure, així ho exigeixi el període de recuperació de les inversions és una frase mal formulada, perquè en un contracte de concessió sí, en un contracte de concessió sí que pot haver-hi un període d'amortització de les inversions que ens vindrà donat per un estudi de viabilitat, el qual haurà determinat uns fluxos de caixa òptims, normals i pèssims dintre de la ordinalitat, que fixarà uns anys de durada, fins a 40, de la concessió. Però quan tu, la recuperació de la inversió dependrà exclusivament d'allò que pagui l'Ajuntament, la resposta és molt fàcil, coi, pagui més. Si vostè vol comprar un cotxe 5 anys, escolti'm, si vol, ha de pagar 100 euros al mes, és que el vull comprar amb 3, pagui 300 euros al mes, pagui més, pagui més. Però llavors, per què aquest article 29 diu així ho exigeixi el període de recuperació de les inversions directament relacionades amb el contracte? Home, per una raó molt fàcil, perquè aquestes inversions no les paga l'Ajuntament ni tan sols en un contracte de serveis. Normalment poden anar lligades a unes tarifes. Llavors el que no podem establir són 10 euros metro cúbic. És aquesta la raó. Segon requisit, aquestes inversions no han de ser susceptibles d'utilitzar-se en la restant activitat productiva del contractista. Així com amb les escombraries, tu li pots dir al contractista, emportis contenidors, emportis camions, i si ho estableixes en plec, ell està obligat a emportar-se tot això quan, encara que no s'hagi acabat la vida útil. S'ho emporta quan acaba el contracte de serveis, aquí no, perquè la infraestructura queda. I en tercer lloc i més decisiu, l'amortització d'aquestes inversions sigui un cost rellevant en la prestació del servei, perquè després aquest cost rellevant, la mateixa norma ens diu que el concepte de rellevància es desenvoluparà reglamentàriament. Per tant, fins que no aparegui aquest reglament, no serà possible establir una duració més llarga pels contractes de serveis. Però en qualsevol cas, retinguem que aquesta excepcionalitat està prevista pel servei d'aigua. És a dir, es tracta de que el servei d'aigua es pugui fer per més anys quan així ho justifiqui la recuperació de la inversió, però com a contracte de serveis, és a dir, sense transferir el risc operacional, que és el que estem fent ara, precisament, i ni diem concessió d'una forma equivocada. Hi ha una altra cosa que hem de dir, i és que l'article 61.4, això és una cosa que m'he deixat abans, preveu la possibilitat, a fi de garantir el principi de continuïtat, diu, a fi de garantir el principi de continuïtat, de preveure una pròrroga, diu, d'un màxim de 9 mesos, sense modificar les restants condicions del contracte, quan en el moment del seu venciment pel transcurs del termini no se n'hagués formalitzat cap de nou. Però aquí diu, sempre i quan l'anunci de licitació del nou contracte s'hagués publicat amb 3 mesos d'antelació, és a dir, no és allò de dir, ah, deixem transcorrer, no, tu has d'haver licitat amb 3 mesos d'antelació respecte a la finalització del contracte originari, i sempre i quan la pròrroga s'hagi prevista en el plec. Si no s'ha prevista en el plec, no és obligatòria pel contractista. S'hi pot avenir, però no és obligatòria. I la pròrroga requerirà, a més, garantir la continuïtat de la prestació com a conseqüència d'incidències provocades per esdeveniments imprevisibles per l'òrgan de contractació produïdes en el procediment d'adjudicació. Evidentment s'està referint al recurs especial, a la interposició d'un recurs especial en matèria de contractació contra l'adjudicació. S'està referint a això. I només s'està referint a això.
però els que estem a l'administració local sabem que les vicissituds a les quals nosaltres ens podem trobar són infinites i que, evidentment, aquest article està massa engabanyat com perquè ens sigui útil. Per això apliquem nosaltres, quan ens trobem, per exemple, en què el ple no ens aprova, perquè estem en minoria, l'equip de govern està en minoria, el ple no ens aprova el nou expedient de contractació de les escombraries, servei essencial, i no deixarem de prestar-lo. Què apliquem? No podem pas aplicar un article que pot estar o no previst en el ple, que només ens dona 9 mesos, etc. No. Aquest està pensat pel recurs especial que paralitza l'adjudicació. Apliquem el 235A del ROAS, que és el que ens diu obligacions, ens diu obligacions del contractista. I ens diu, lletra A, prestar el servei amb la continuïtat i la regularitat que hagi acordat l'ens contractant, sense altres interrupcions que les que es produirien si la gestió es prestés de forma directa. I llavors diu, en cas d'extinció normal del contracte, el contractista ha de prestar el servei fins que un altre es faci càrrec de la gestió. Apliquem aquest article. I el que hem de fer és, en els nous contractes, a les noves concessions, aplicar aquell article 312, que pel motiu que sigui el legislador no l'ha previst, aquest supòsit que us explico ara, no l'ha previst, però nosaltres sí que l'hem de preveure. Aquest article 312, que abans hem analitzat, estableix, entre altres coses que s'han de fer prèviament a un contracte de serveis amb prestacions a la ciutadania, és establir unes obligacions que garanteixin la continuïtat. Entre aquestes obligacions hi ha d'haver el trasbassament al contracte de serveis d'una obligació que fixa l'article 288A de la Llei de Contractes per les concessions. L'obligació del contractista de seguir prestant el servei fins que es formalitzi el nou contracte. El mateix que diu el 235A, ho diu el 288A, però ho diu només pels contractes de concessió. Nosaltres, en virtut de l'article 312, que ja està fet ad hoc per fer aquestes previsions, hem de salvar el principi de continuïtat preveient això en els contractes de serveis. Quan, pel motiu que sigui, el nou contracte no s'hagi pogut perfeccionar, ja sigui perquè s'ha presentat un recurs especial en matèria de contractació, ja sigui simplement perquè no hem assolit el quòrum necessari en ple per adjudicar el nou contracte, la qual cosa porta a col·lació una altra reflexió, i és que potser ja comença a ser hora que el legislador es plantegi si és correcte això de posar com a competència plenària l'actuació de potestats reglades. Les potestats reglades, si són reglades, no poden estar sotmeses al principi de sufragi. Les potestats reglades haurien de ser potestats que hauria d'actuar o l'alcalde o un funcionari, no? Però no el ple, perquè què passa si el ple vota que no? Pot passar que el ple voti que no, simplement, doncs bé, per les causes que sigui, que en qualsevol cas seran causes purament polítiques. Bé, podríem parlar de moltes altres coses, però segurament tot això suscitarà una sèrie de preguntes. Si voleu, obrim debat ja. No sé si és massa d'hora. Molt bé, doncs, moltes gràcies per la intervenció. Jo crec que ha tractat... Ha tractat aspectes molt importants, sota el meu punt de vista, i suposo que ho compartirem, aspectes de, conceptuals, que entenc que és, al cap i a la fi, és el punt de partida a l'hora de la reinternalització del servei públic. No? Jo destacaria la conceptualització del contracte de serveis, no? Especialment arrel de la 30-2007, no? De la Llei de Contractes del Sector Públic, com una forma de gestió indirecta. I com a punt de partida que tots aquells contractes que tenim molts de nosaltres vigents i que són contractes de concessió, si no ho entès malament, de concessió de gestió de serveis públics en matèria d'abastament d'aigua, doncs els podem qualificar, tot i que s'hagin licitat com a gestió de servei públic, com a contracte de serveis. Això és un, entenc jo que és un punt de partida important respecte a la possibilitat o la viabilitat de trencar aquest vincle contractual per reinternalitzar el servei, perquè no és el mateix tenir una concessió que tenir un contracte de serveis. No? A l'hora de trencar aquest vincle, crec que és un punt de partida a tenir en compte d'acord amb el nou marc normatiu i destacar que serien, en tot cas, aquells contractes que s'hagin licitat a partir de la llei 30-2007. No?
I un altre aspecte que, sota el meu punt de vista, també és molt important i que marca la diferència és la conceptualització del risc operacional, perquè en definitiva això és el punt de partida i el que ens determina la tipificació d'un contracte com a contracte de serveis o d'un contracte com a contracte de gestió de servei públic. Que el punt de partida entenc que no sigui possible licitar un contracte d'abastament d'aigües amb la modalitat de concessió de servei públic, sinó que hem de tenir en compte que ha de ser real i efectiu aquest risc operacional, si no estarem en un contracte de serveis. I un dels obstacles que té el contracte de serveis precisament és la durada, el temps de durada d'aquest contracte, que queda fixat en 5 anys i que ara aquests 5 anys queda excepcionat sempre en aquells supòsits sense que una disposició reglamentària així ho prevegi, que no sé ni si està s'està treballant o no s'hi està treballant. Sí que, si no recordo malament, en l'article refós de la llei de contractes es preveia la possibilitat d'ampliar aquest termini màxim de durada del contracte de serveis i aleshores es preveia que fos el Consell de Ministres o l'òrgan de govern de la comunitat autònoma respectiva qui pogués excepcionar i ampliar aquest termini. No? I jo recordo, quan estava a la Direcció General, que es va plantejar una consulta de si era possible traslladar aquesta excepcionalitat en l'àmbit municipal i en el cas de que fos en l'àmbit municipal quin òrgan li corresponia. No? Bueno, va ser una consulta que no estava ben clara la resposta. Jo recordo que es va localitzar un informe de la Junta Consultiva de Contractació d'Andalusia en la que es donava resposta i que venia a dir que no era possible en el marc, en el règim anterior, en l'anterior llei de contractes, poder adoptar un acord per un òrgan equivalent en l'àmbit municipal, com podria ser en el millor dels casos del ple, per excepcionar aquell termini màxim de durada. I aleshores la qüestió es traslladava si es podia, doncs, el Consell de Govern de la Generalitat adoptar un acord que per un contracte, en aquell cas era el contracte de, la consulta es feia per un contracte de serveis relacionat al servei de recollida de residus. I bueno, finalment no es va adoptar cap acord per part del Consell de Govern perquè es considerava que no tenia atribuïda la competència de forma expressa en l'àmbit municipal perquè el Consell de Govern pogués ampliar aquest termini. Bueno, veig que aquí es preveu la possibilitat mitjançant reglament, però continuarem tenint el problema de fins que no hi hagi aquest desplegament reglamentari, doncs en algunes tipologies de contractes, i concretament probablement la d'aigua, se'ns farà difícil aquest contracte de serveis tenint en compte aquesta temporalitat reduïda només en 5 anys. Obrint torn de preguntes, jo faig una mica un comentari al fil de les aportacions que ens fa el ponent i si hi ha alguna pregunta, algú que vol fer alguna intervenció. Sí? Doncs. Bon dia. Marcelí, m'agradaria que em diguessis si la possibilitat aquesta que comentes, no, de que a partir d'ara els contractes de serveis s'han d'interpretar com una forma de gestió indirecta, si només es refereixen als del 312 o a tots? No, només els del 312. És a dir, el contracte de serveis ja no és un nomen iuris, el calaix de sastre que fins ara el contracte de gestió de serveis públics, que ara ho deixa de ser perquè el contracte de concessió només és aquell en el qual es transfereix un risc operacional, ara el calaix de sastre és el contracte de serveis. Amb un contracte de serveis es poden prestar serveis essencials, serveis públics no essencials, serveis no públics i fins i tot contractes de resultat, que no siguin ni tan sols d'activitat. I tot això és contracte de serveis. Quan el contracte de serveis vagi a prestar serveis que es presten a la ciutadania, caldrà regular el règim jurídic del servei, caldrà preveure el segrest, caldrà preveure el rescat, caldrà preveure-ho tot. Per tant, quan això passi, cal entendre aquell contracte de serveis com una forma de gestió indirecta. Què vol dir això? Que la divisió estratificada entre formes de gestió directa i formes de gestió indirecta s'ha desdibuixat. S'ha desdibuixat. Una altra... Espera, t'apropen el micro així. Llavors, en aquest cas, era en el cas que plantejaves el tema de recollir aquí la continuïtat de servei, no? Per poder mantenir-lo fins que hi hagi un nou adjudicatari en el cas de que s'endarrereixi per qualsevol circumstància. Sí, perquè ara ens hem quedat orfes. Des d'un punt de vista purament formal de l'administració de l'Estat, el legislador positiu que ha fet en la llei 9 doncs ha previst un supòsit que és el del 61.5, que diu es podrà prorrogar
si així s'ha previst en el plec, si no, no és obligatori pel contractista, sempre i quan, per circumstàncies imprevisibles, és a dir, presentació d'un recurs especial contra l'adjudicació, no es pugui assegurar la continuïtat de la prestació en el moment en què s'extingeix naturalment el contracte. Però i els altres casos? Doncs bé, en tota la resta de casos que l'administració local sabem que són moltíssims, ara hem d'acudir l'article 235A del ROAS, que és el que ens diu obligació de prestar el servei encara que no estigui les escombraries adjudicades. I ara el que hem de fer és, en aquest expedient de l'article 312, preveure una cosa que l'article 312 no ha previst, perquè s'ho han deixat en els contractes de serveis, però sí que ha previst en els contractes de concessió, que és el 288, que és obligar, aquí ja no és cap pròrroga, aquí ja no ho has d'haver previst en plec. Per tant, el concessionari, el contractista de serveis, estarà obligat a continuar amb la prestació si en el moment en què s'extingeix el contracte no està assegurada la continuïtat. És només tenir present això. Hi ha alguna pregunta més? Que se m'hagi formulat? Molt bé, doncs moltes gràcies per la teva intervenció. Si no hi ha cap més pregunta, jo tancar doncs, el fil de l'últim que s'ha comentat, que efectivament la casuística que és molt habitual i que repeteix molt en els municipis és precisament l'extinció del vincle contractual i la pròrroga aquesta necessària o automàtica que es produeix perquè encara no s'ha produït aquella licitació i ens veiem abocats en aquests casos, ja que hi hagi la previsió en els mateixos plecs, com passa la majoria de les vegades, a tenir que aplicar el ROAS, no? Que ens dona aquesta possibilitat. Un altre problema que ens podem trobar, que ho plantejava el Marcelí, és precisament què passa en aquells supòsits en els que no hi ha nova licitació, no hi ha nou adjudicatari, perquè no hi ha voluntat política en l'acord plenari de tirar-ho endavant. Bueno, no sé, jo no m'havia plantejat aquesta situació perquè se suposa que hi ha una responsabilitat política també de prendre aquelles decisions i adoptar aquells acords que són de naturalesa reglada precisament. I que en el cas de que es pugui imputar una possible inactivitat per part d'aquell òrgan que té la responsabilitat jurídica també, doncs d'adoptar determinats acords, doncs bé, no sé fins a quin punt algú podria plantejar algun tipus de responsabilitat ja més enllà de l'estrictament política en aquest tipus de situacions, no? De bloqueig quan ja, bueno, per imperatiu legal s'han doncs, de prendre determinats acords o determinades decisions, no? Bueno, doncs deixem aquí aquesta reflexió i doncs moltes gràcies, continuem, gràcies per al ponent. Molt bé.